Parlem de l'últim greu? I per fer dir, si parlem de l'últim greu, guanyo jo. Fixa, tu toques la bateria, i amb la bateria només es pot fer dos plats, dos tambors, dos escallots. Però en canvi, toco el floti, i amb el floti puc fer moltes notes. Que té encara més notes i més greus. Fixeu-vos que bonic el flautí.